Hey! Tu vols gravar un videoclip, una cosa hauràs de fer. Fer és cas als meus consells, escolta bé el que et diré. Busca una bona cançó que no sigui reggaeton. Vesteix-te sexy, molt guapa i posa't a gravar. Haurà de ser una cançó en català. Si al YouTube tu vols triomfar, ben editat i amb molts efectes, però el més important és la llum. Focus a mi. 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 Si ets molt atrevida, pots fer servir un cremar, però vigila amb les ombres o la cagaràs. Dues llums per al davant i una per al darrere. Quanta més llum millor, pot ser de molts colors. Haurà de ser una cançó en català. Si al YouTube tu vols triomfar, ben editat i amb molts efectes, però el més important és la llum. Focus a mi. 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 1, 2, 3. Come on, girls. Més d'un millor. Focus a mi. Però per què?